Sí, farem el caminet del cargolet posant una I durant tot el camí. Val? Per tant, agafarem aire i començarem. I... Va, tornem a provar. Però per agafar aire, el que farem primer és olorar una flor que ens agradi molt la seva olor. Per exemple, podríem olorar, ara que és la primavera, una rosa o un clavell. Imagineu que teniu una flor que us agrada molt aquí al davant. L'olorem. I ara comencem el camí del cargolet. I... I... Molt bé. Però què li passa si aquest cargolet es troba algun obstacle? Començarem des de fora, amb la I, i quan arribem a la barrera, recordeu, saltem la barrera, però també deixant de respirar en el moment en què saltem. Sí? Esteu preparats? Primer, respirem pel nas, agafem aire pel nas, com si oloréssim una flor que ens agrada molt. Olorem una rosa, per exemple, i amb una I. I... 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 Fem el camí del cargolet amb aquesta I, però saltant-nos totes les barreres que ens trobem pel camí. Preparats? Olorem una flor. I... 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 Molt bé!